Les noves tecnologies han arribat al full dominical, que des d'aquest passat Nadal incorpora codis QR a les seves pàgines. L'objectiu de l'Església amb aquests canvis és arribar a més gent i a un públic més jove i també ampliar el volum d'informació que es facilita als feligresos. El nou full dominical, del qual se'n distribueixen 55.000 exemplars cada setmana, incorpora un nou disseny i un canvi en els continguts, més assequibles al gran públic. Pel que fa a les novetats tecnològiques, n'hi ha dues que serveixen per integrar-lo a internet. Una d'elles és el codi QR, que és un enllaç al contingut que tenim al web, i a més tenim el que és la realitat augmentada. Sobre algunes imatges que tenen al peu d'Aquesta imatge parla, podem veure continguts multimèdia que són vídeos o 3Ds. El full dominical es publica des de 1881. Va ser el primer de l'Estat i el precursor de molts altres. No es renovava des de fa més de 2 dècades. I creiem que això ara s'ha d'ampliar al gran públic. En principi els destinataris són tots els cristians, els catòlics que formen part de les comunitats, de les parròquies. Cada diumenge tenen el full a la porta i poden seguir tota la informació. Les ampliacions d'informació també són per incloure notícies més locals de cadascuna de les comunitats, per tal d'augmentar el sentiment de protagonisme dels creients.